425 hores i 35 minuts dins d'un estudi de gravació. ...127 cordes de violí canviades, 38 de viola i 24 de violoncel, en directe o no. 3 atacs de riure a mig concert, algun atac d'ansietat, un concert boicotejat per la mare d'un dels músics. Seguir tocant en una platja de l'Empordà mentre les onades t'arriben als peus i mantenir la dignitat. Guanyar una Champions fent un concert dins d'un búnquer antimíssils a Bordeus. Un borinot envaeix l'escenari durant un concert a Joanetes. El borinot és aniquilat per algú del públic a cops de Bíblia. Sortir d'un festival amb la furgoneta a tota virolla i cridant «Jo no sóc brossa!». 19 obres estrenades de compositors vius, 78 obres interpretades de compositors morts, obres de teatre amb un actor, peces de dansa amb dos ballarins, espectacles amb 3 músics acompanyants, concerts amb partitures de 4 colors, espectacles amb 5 assajos, amb 6 titelles, amb 7 espectadors, amb 8 faristols, amb 9 camises, 10 anys, un concert amb 10 cantants, quartet Bossa. Quartet Rosa, Brisa, Brasa, Quarteto Basura, Quartet de Xalla, Escombraria, Quartet Brossa, Col·lectiu Brossa, Brossa, Quartet de Corda.